tsunami. Avui volem parlar amb catalans, amb ciutadans que estan al Japó, i és per això que establim tot un seguit de comunicacions. Primer saludem a l'Amadeu Branera, que és ara mateix a Osaka. Amadeu, bona nit. Hola, bona nit, Toni, com estàs? Molt bé. Com estàs tu? Bé, aquí a Osaka s'està molt tranquil. Tu formes part d'un grup de ciutadans espanyols que ha signat una carta oberta que critica la forma en què el periodisme està tractant les notícies sobre el terratrèmol, el tsunami i sobretot sobre el que està passant, els problemes de la central nuclear de Fukushima al Japó, no? A què us referiu en aquest cas exactament? Aquesta carta, quina és la vostra denúncia? A veure, la nostra denúncia vindria a ser el tracte catastrofista i alarmista, sobretot de la part de la central nuclear, no? I nosaltres sentim que aquí a Japó estem contínuament informats dels esforços del govern i de la TEPCO per arreglar els problemes que hi ha, i evidentment hi ha ansietat i neguit per saber si les coses funcionen bé. El que passa és que molts mitjans de comunicació estan directament manipulant coses i dient coses que no són veritat, o sigui, directament que no són veritat. Vull dir, a mi, que diguin que hi ha risc, em sembla bé. Ara, que estiguin dient que hi ha un èxode de Tòquio i tu vas a agafar el tren i el tren està mig buit, i digui que la gent va amb màscares pel carrer, quan per l'al·lèrgia al pol·len tothom va amb màscares pel carrer quan és al març, i coses d'aquestes són les que nosaltres creiem que estan mal fetes, no? Que no ens agraden i que creiem que estan preocupant a les nostres famílies molt més del que tindrien que estar preocupades, no? Nosaltres no neguem que hi hagi una situació greu, però nosaltres el que denunciem és que hi hagi una exageració i una tergiversació i una manipulació de les coses, no? Per exemple, ahir mateix et trucaven dels mitjans i si tu veies que estaves tranquil, que no passava res, doncs et penjaven i senties de fons com es deien entre ells: este no nos vale, vamos a buscar a otro. Perquè el que volien era directament algú que els hi fes el paperot, algú que digués que volia sortir a Tòquio i que no... Això perdona, quins mitjans, això? Doncs mira, a veure, jo no vull criticar ningú, però a veure, el comentari aquest va ser de Telecinco. No nos vale, vamos a otro. Exacto, este no nos vale, vamos a buscar a otro. Ja. A un company meu el van entrevistar a la 4 i va fer una entrevista molt normal. Ell està encara a Tòquio, ell no ha marxat de Tòquio, i bueno, va explicar que tot funcionava amb normalitat, que la gent estava pel carrer normal, que tothom anava a treballar, que els metros funcionaven, que des del diumenge han dit que hi hauria apagades i al final de moment encara no n'hi ha hagut perquè la gent s'ha controlat, ha estalviat energia i tal, i després se'l tenia que entrevistar a un altre programa que no me'n recordo quin era, i ja no el van trucar, perquè clar, no els interessava aquest testimoni. Un testimoni que portés tranquil·litat o que no digués que tot era un caos, no els interessava. I això és el que nosaltres denunciem. Nosaltres no denunciem que la gent consulti experts i doni punts de vista diferents. Això és normal. Ara, que directament t'arribi un mail de Televisió Espanyola dient que busquen expressament algú que es vulgui fer un vídeo d'ell mateix preparant la maleta per fugir, home, això estem fent periodisme o estem fent una pel·lícula? No. Aquest és el que estem fent. Sí, jo et felicito per la denúncia que estàs fent, perquè crec que és molt aclaridora de com està ara mateix la nostra professió, no? Realment només molts mitjans busquen el sensacionalisme, l'espectacle, no? I realment això és denunciable. Digues, perdona. Que a mi això el que a mi em fa pensar o el que a mi em fa preguntar-me és en quin moment, si companys de la vostra professió van deixar de pensar del periodisme com un servei i només l'enfoquen com un negoci. Sí, és que... el que jo veig és això. Sí. Que vull dir, acostumats, clar, des del dia del tsunami i del terratrèmol, grans audiències, grans ventes i tal, i ara han de seguir com aprofitant, no? I estirant de la... No sé com explicar-ho. No, t'expliques perfectament, i aquest és un dels grans debats que té la nostra professió, que tinc la sensació en molts moments que no sabem exactament cap a on anem, sí, però anem cada dia a pitjor en moltes circumstàncies. També crec que aquesta